Anem a donar començament al ple ordinari d'exposar la presència de Vicent i de Fons. En primer lloc, el primer punt de l'ordre del dia és aprovació de les actes de les sessions anteriors. ¿Algú que diu sobre els actes? Les votem les dues hores i no teniu res a dir? Jo una no la puc votar. Una no està res? Ah, té raó. El 11 d'abril... Estava molt votat. Té raó, el 11 d'abril... El 11 d'abril no està. Però Antoni no està. Doncs tinc que votar els demés. No he votat primer la de l'11 d'abril. Vots a favor de l'aprovació de l'acte de l'11 d'abril? És el 21. 21 d'abril. La següent acta és acta del 21 d'abril de 2020. Vots a favor de l'aprovació de l'acte? Segon punt de l'ordre del dia, donar compte de decrets de resolució. Algú vol dir alguna cosa? No es una resolució, però yo pago al señor Don Denis, que es la entidad secretaria, que no titular. Sense llegir com me pareix que és el que és. Sí que el Denis va estar de baixa laboral en l'any secretari d'ací i li pagaran la baixa. Quin número és? No va fer quatre. Va estar de baixa laboral i va pagar la baixa. Però l'acuerdo de línia de la municipis es diu que els 60 primers dies o 90 primers dies s'ha de completar la baixa al 100%. S'ha de completar al 100%. Ella s'havia pagat la baixa al 60 o 75%, que el que li corresponia, i reclamava que se li pagara el que no li s'havia completat al 100%. Pero esa resolución anterior, eso de los contratantes, es posterior a que se haga en el bacha o está vigente. Sí, està vigent. És un funcionari que paga una baixa i els 60 primers dies té dret a que se completa el 100%. Crec que se paga el 75%, però els 60 primers dies s'ha de completar. Els sindicats de sanitats no me recordo de 1990 o 90. I ella havia reclamat que no les havia liquidat això. I se va mirar i se havia liquidat només la baixa. El següent punt de l'ordre del dia és donar compte de l'actes. En primer lloc, informar-vos que des d'avui a les 12 de la vesprada el pont de Portavent està tallat i estarà tallat per un període de 3 mesos quan ho explica la Diputació perquè van a connectar la redona i a fer un pont nou al costat. No sé si faran el pont ara o no. Crec que van a connectar la redona. Pues estamos en un millón que no está claro. En el dia explicava que van a fer un pont nou, però la comunicació de Diputació ens diu: construcción variante sueca, Ministerio de Fomento, afección a puente metálico de Sueca Corbera, desde el 9 de marzo, a partir de las 2, duración prevista 3 meses. Conforme al 22, yo creo que lo que van a hacer es conectar el pont de ferro que me lo van a ir Y después de pagar. y después de pagar el pont, porque los ponts costen, vamos a poder ser, digamos que instrumentación de red, la conexión provisional y después. Digo también que, bueno, como siempre he dicho después, pues voy también. Que el senyor Bucaria va interposar un ple contra mi en diners pagats per l'Ajuntament. L'abogat pagat per l'Ajuntament s'ha ficat en contacte amb mi i m'ha dit que si li pague 4 o 5.000 euros que retira la demanda. I entonces le dic, pues que no, pues que ellos no volen trucar. Una mica seria molt fàcil agarrar els 4 o 5.000 euros de sí i pagar-los, però en què de il·lusió de jugat a declarar. El següent punt, esta setmana, la setmana anterior
van vindre l'empresa contratada per la Diputació, Cercal, encarregada de fer l'estudi de les expropiacions de la circunvalació de Llaurí. L'empresa aquesta va fer les fotografies de totes les parcel·les per veure el que té goteo, el que no té goteo, el que té parets, el que té caseta. Nosaltres li facilitarem el nom de tots els propietaris i de les parcel·les per preparar les expropiacions de la circunvalació. Esta setmana s'han personat en l'Ajuntament la jefa d'expropiacions de la Diputació de València i el jefe d'expropiacions són tècnics per preparar tota la feina que s'ha de fer a partir d'ara, que és anem a començar a analitzar primer les expropiacions. Se va licitar per via urgència la carretera. Pensem que ens guanyarem 6 mesos, 8 mesos, 5, depenent de les al·legacions que hi o no, en quant a començar el que és l'obra de veritat. El primer pas ja s'ha donat, que era que es començara a fer les expropiacions i a partir d'ara ja la tramitació que li correspon a la via urgència. El dimarts que ve, a les 12 del migdia, tenim de fet una reunió tant en el diputat de carreteres Enrique Crespo com en el director de carreteres, Aranda. Simplement estava convocat ja antes, però simplement serà corroborar-ho per estar fent un poquet i veure les expectatives, no crec que vaig més allà. Dir-vos també que avui ens han comunicat via telèfon, no via escrit, que ja podem contratar a les persones. Tenim una subvenció de 3 milions de pessetes per contratar a persones parades, però que siguin agrícoles, que provinguin del camp. Únicament podem contratar a gent que pague el cupó agrícola. I nosaltres personalment direm que ens donen la llista de les persones que poden ser contratades. Dir-vos també que el polígon, com heu vist, ja està asfaltat i pràcticament acabat al 100% i a disposició de les parcel·les de Tibuiga a ficar-se en marxa, que tenim ganes de que se fiquen empreses i que se fiquen treballadors. En l'asfaltat d'aquest polígon s'acaba tenint una història de 22 anys i tant estava bé. Dir-vos que hem recuperat aquesta setmana 56.000 euros que estaven en depòsit de comptes judicials de Sueca en relació als embargos del Banc de València. Estos diners els havia quedat al Banc de València com a pago dels deutes que tenia l'Ajuntament en ells, però com li van pagar els diners que havíem acordat en ells, després de pagar-los moltes vegades ens han tornat els diners i 58.000 euros, a més no són de l'Ajuntament sinó són de gent que ha fet obres, de pla d'obres i serveis. Esta setmana hem iniciat el contacte amb l'ingeniero industrial que està fent el projecte per a instal·lar una nova instal·lació de bando, perquè el bando no funciona, no va, està obsolet, i anem a instal·lar-lo nou. Dir-vos també que ja en els programes de la Diputació de València, del Salmadipo, ens hem adherit al programa Wi-Fi, ens hem adherit al programa del gest artificial, això ja està en tot, al cotxe també, i tinc apuntat així en una interrogant el tema de la piscina coberta, perquè pareix molt bonic però no ho és. La piscina coberta podem adherir-nos perquè fer-ne una, però els costos de manteniment nosaltres hem calculat que seríem incapaços de mantenir-los perquè s'ha de calfar l'àuia, s'ha de calfar el que és la piscina i això suposa els gastos de més de 3 o 4.000 euros mensuals. I vam estar parlant amb diversos alcaldes i no hi ha ningú que faci avant perquè han calculat 90.000 euros de manteniment anual i això és un animal, són 15 milions de cabres i això són massa diners. Tenim molts dubtes, tenim encara tot el mes per enviar-ho, però no ens atrevim a clavar-nos en aquest preguntarem a València a veure si hi ha alguna cosa més. Dir-vos també que el Parc 9 d'Octubre tenim els diners allà per pagar-li a l'empresa que ho va fer. El fill d'obra està firmat per l'anterior corporació, no obstant nosaltres hem dit que no ens pareix bé conforme està acabat allà i que si no acondiciona mínimament allò no anem a pagar-li. No s'ha dit que ens portarà a jugar, però nosaltres crec que estem en el nostre dret de dir que el que faig és que faig el bé. 100.000 euros.